I avui en els esports, Víctor, ja ho hem vist en sumaris, parlarem de bàsquet i te'n vas avui a la baixa precisament a Inca, no? A Inca, a cobrir el segon partit de l'Iberostar Mallorca. Ja tinc ganes perquè serà un partit emocionantíssim, el segon partit de la sèrie. L'Iberostar de Mallorca, que pot fer avui una passa de gegant cap a l'Alepo. El Palau d'Inca acull el segon partit de la sèrie final, que també podreu seguir, com dèiem, en directe aquí a Televisió de Mallorca a les 8:30. El primer round va quedar a casa per 92-83 i el segon ho sabrem avui a partir de les 8:30 del vespre. L'Iberostar Mallorca podria viatjar a Andorra amb mig ascens a la butxaca si torna a guanyar els del Principat. Divendres van sortir a totes i es van arribar a posar amb 19 punts d'avantatge, però Xavi Sastre avisa. Hem guanyat una batalla però no la guerra, no? Hem donat els dos equips espectacle i bueno, mantenir el cap molt fred, pensar que això és molt llarg i serà molt llarg i que les forces de cada vegada estan minvant. Tot i que molt cansats, el tècnic mallorquí disposa de tots els seus jugadors, inclòs Isma Torres, que divendres va patir una baixada de tensió. A l'Andorra tampoc es donen per vençuts. Esto es un playoff, las series son largas, esperemos recuperar bien, aprenderemos de los errores y el domingo será otra història. Televisió de Mallorca torna a apostar pel millor bàsquet i per això podreu seguir el partit en directe per aquesta casa. Serà, com diem, a partir de les 8:30 del vespre.